Les Drag Girls han tingut un inici de lliga força complicat. L'equip ha hagut de fer mans i mànigues per presentar-se amb les mínimes condicions competitives al camp del Cantizal, de les Rozas, a Madrid, indret on debutaven en la Lliga Nacional Femenina de Futbol Americà i primera ocasió que tenien per passar de la teoria a la pràctica d'aquest esport. Tot i que hi ha jugadores de les Drag Girls que ja tenien experiència en el futbol americà, la majoria són noves en aquest món i no han gaudit de masses entrenaments per preparar l'inici de lliga. Malgrat tot, però, les jugadores i el seu entrenador, Alfonso Molongua, tenen molt clar quin és l'objectiu d'aquesta primera temporada. Jo els he dit que l'objectiu d'aquesta temporada era fer equip, o sigui, tenir l'equip i aconseguir que el grup es conjuntés i l'any que ve guanyar. Llavors, és un any que hem de treballar i l'any que ve, doncs, ja en condicions diferents poder competir en condicions. Aquest any serà durillo per això, perquè clar, els altres equips ja han jugat. Nosaltres som l'equip nou, l'equip que ha aparegut del no-res i amb jugadores noves, doncs les seves ganes faran que el resultat sigui diferent. Una de les dificultats que ha hagut d'afrontar el projecte de la secció femenina dels Dracs ha estat la manca de material. El material del que disposa el club, entre corasses, cascs i resta de proteccions, estan destinades als equips masculins, material que no es pot adaptar adequadament a les condicions físiques de les noies. Estem en crisi i, clar, l'equip té un pressupost i amb aquest pressupost, doncs, nosaltres tenim un material, però, clar, el material que tenim està en un... O sigui, som un club que només ha tingut... En els últims anys només ha tingut categories masculines i per una qüestió física, o sigui, les corasses que tenim, els cascos que tenim, els hi van massa grans. Llavors, un material que no està en condicions, perquè un material molt gran el que pot derivar són lesions, ha d'estar tot superajustat, llavors, doncs, fins que hem pogut aconseguir material perquè poguessin entrenar, doncs, ens ha anat superjust. Sent sincers, portem dues setmanes entrenant amb casco i corassa. Llavors, clar, sí, les jugades doncs, van sortint, però que la van sortint el que seria la teoria. O sigui, tu pots tenir la jugada, que la desenvolupes i tot bé, però clar, després hi ha el contacte. Per solucionar el problema del material, les Drag Girls han pogut comptar finalment amb un bon patrocinador. Es tracta de l'empresa Todo Fútbol Americano, que equiparà a partir d'ara la secció femenina i posarà el nom a l'equip. Si les categories masculines són els GAP Badalona Drags, la femenina passa a anomenar-se TFA Drags Girls.